Benvinguts al restaurant Pales. El nostre gran menú de degustació consta de 3 plats. Primer, sopa freda de mòbils apagats. A continuació, un fillet de silenci amb salsa de boca canviada. I de postre, un pastís de riure i carquejada amb nata voltada. Tot plegat amb vins de la gran bodega Aplaudiments, un garbí de la capita del 95. Espero que vagi de gust. Com sabeu, el vostre pare s'ha mort. Abans de morir em va dir que volia fer... El testament? No, un vermut. Mentre parlàvem, me va comentar que quedava poc temps de vida i que volia fer... El testament? No, alguna cosa de profit. Jo li vaig preguntar a veure què referia i ell em va dir que per fi s'havia decidit a escriure... El testament? No, un discurs biogràfic sobre el que havia estat la seva vida. Jo li vaig dir que millor que destinés el temps i els diners que li quedava a fer alguna cosa de profit, com ara... Viatjar. Tirar-se per caigudes. Ajudar els pobres? Buscar dona. No, fer el testament. Penseu que ell li agradaria que la cosa estava molt mala. Total, que va fer el testament a favor de les seves filles. O sigui que vosaltres, els majordoms, us ha deixat la casa on viviu i treballeu, que no es pot. Si contem tots els diners que tenia, que eren 355.000, 8.000, 5.000, 2.000 amb 35 cèntims, si paguem totes les seues factures, us queda un total de 200.000 euros a repartir per cadascuna, amb la condició que treballeu per casa. Perdoni, això vol dir que treballarem pel restaurant? Com sabeu, el vostre pare, el senyor Montroig, és el cap del restaurant més famós, el Gran Palace, on hi ha les sales de ball més adornades, la flota de camareros més professionals. Pues allí heu de treballar. Què vol dir? Que hem de fer de camareres? Bueno, concretament, tu hauràs de fer de cap de relacions públiques i tu, Clara, de cap dels cambrers. Però si no sé el que són jo, religions públiques... Pues no cobraràs. El vostre pare ho va decidir tot perquè la feina de tota la seva vida tingués alguna continuïtat. Per això passaré cada cert temps a vigilar si compliu les condicions i si les compliu podreu cobrar. Si no hi ha res més... Són 100.000 euros, germana. Ho hem d'intentar. Però hosti, Clara, que no veus que jo soc ramadera, que no en sé tractar amb persones, no sé tractar amb vaques i cabres. Ho hem d'intentar i punto. Ho hem d'intentar. Ah, sí? Me'n descuidava. Demà teniu ja la primera boda. Aquí teniu tots els papers. Moltes gràcies. La primera boda, eh? No tingui. Pues bé, Clara, pensava que el senyor Montroig no ens deixaria alguna més que la casa. Ja t'ho vaig dir jo ja, que el molt pesetero sol qui serà a casa i res més. Però bueno, ja que tenim casa gratis, no li farem pas un lletge grau. Hi ha poca gent que gràcia i que no es terra i que reviure. El dia de festa més per tu. A sopar, millor. A sopar aquí amb unes espalmetes. Però a casa, eh? Posar per tenir un restaurant romàntic, almenys.
En un restaurant? No, amb ella no li agraden els restaurants. Oh, deus anar mudat, com a mínim. Mudat? Bueno, ho arreglaré, una roba de cada dia. Tu que ets, tio... Cutre tu, I si m'has d'ajudar d'aquestes maneres, ja pots anar penjant el mòbil. No, home, no t'ho coneixo tampoc, igual només t'ho dic perquè igual no és el moment. Oi, i per què no ha de ser el moment? Doncs perquè porteu un temps que ara és teu, ara no és teu, després esteu que no esteu malament... Escolta una cosa. Estem com a totes les parelles, que tenim els nostres més i els nostres menys. Home, jo tinc algun baixón a l'any, però tampoc no... Calla, que tinc a casa. Ja t'ho diré. Ri, fora, que teniu. O que va penjar, cabró. Hola, Xurri. Com t'ha anat la feina? ¿Qué pasa? ¿Que no tenemos luz o qué? Por la feina, pues ve, como siempre. ¡Ah, no! ¿Sabes la Rosé, la hija del cartero? Que no le ha dicho que se casa. ¿Quién se casa hoy en día? Máquina de gastos. Bueno, ves, cariño, si s'estimen, per què no s'han de casar, no? Porque es cutre, Robert. Hoy en día solo se casan los anticuados. Los modernos, pues viven en pecado. No, però, carinyo, los modernos que dius tu són els factors i aquesta gent pues, se casen tot sovint. Claro, si me pagaran a mí, igual que ellos por el reportaje, pues también me casaría yo. Ah, sí? Mira, parlant de casar-nos. Ah. Ja veuràs. Tis, que desde que he llegado a trabajar que me estoy cagando. ¡Anda, anda! No, ja serà després. ¡Licencia, no te pagas, que te traigo! Que no, deixa'm estar, acaba. Al lavabo estic jo. ¿Qué? No, rei. Ai, senyor, sempre que li he de demanar a l'orquestador i l'agafa la greguera. Bueno, va, som-hi, ja m'ho van això, siguem forts, sense més direm. Carinyo! Ai, jo mateix. S'ha acabat ja? Sí, ja está. L'oblidor, Seu. Sí, que estoy cansada, ¿Quieres tú la cena? No. ¿No? Bueno, va, sí. Mira, hem de parlar de tu i de jo. Uy, que te veo venir, Mira, Glòria, què et vols casar amb mi? ¿Qué dices? Si pensaba que querías cortar conmigo. ¿La puta que pedrusco? És que t'agrada, Ah. El anillo es muy bonito, pero no es para mí. Es que me está un poco grande. Bueno, ja sé per on vas. Mira, que si no et vols casar l'any que ve, ja mos quedarem l'altre. O d'aquí 3 o 4. O quan engordis i t'hi canvi la vell. Sí. Cuando engorde tu padre. ¿Qué quieres? Que seamos una de esas parejas que ahora se casa. Luego tiene un hijo. Luego tienen 2. ¿Y luego qué? ¿Acaba separándose? Això que vol dir que sí? ¿Que no, Robert? ¿Que eres tonto o la viste de culo? Però bueno, cariño, 3 anys tirant-ho així a la cuneta? ¿Ah? ¿Y qué quieres? ¿Que hagamos un drama? ¿O que nos pongamos a llorar? Bueno, ahora no te posa així. Mira, lo mejor es que me vaya a vivir con mi madre a Badajoz. Jo, ja tens la maleta feta? No, es que ahora en un momento he cogido 4 trapos y así pues rápido pues... Mira, Robert, que te quiero mucho, que seamos siendo amigos y todo eso que sí. No pots marxar. Sí, No, sí, no, no, ¿eh? no marxo! No, sisplau, Glòria! Torna, no marxo així. Ai. Que me descuidaba el chaleco. No. Y el perchero No, también. no, Ai, que no m'ho portat tot. Cuidado! Tio, no anant per això. Com ha anat? No res, tallat, tu. Que t'ha tallat? No! Que ho hem deixat assar! No pots saber res de jo! Oh, però sola pot ser tu una cosa semejant. I demani per casar-se, ja acaba tallant amb ell. A veure, conta'm-ho, dis. Pues res, que l'hem fet sentar al sofà. Llavors ja agafa la caguera. I m'he dit, mira, carinyo, seu-te. I llavors no sé què m'ha dit, que diu que no fèiem bé, que ho havíem deixat estar, m'ha dit que engordi tu pare. Que engordi tu padre, t'ha dit. I és que més lleig que m'ho pogut dir, tio. Tio, tranquil, home, tranquil. Que eres mala paga amb els col·legues. Ja, que engordi tu padre. Però escolta una cosa, amb la bona feina, que engordi tu pare.
A mi mai m'he fot cas, però... No sé, he pensat que li dirà el Quim Pau a la boda. De veritat que sobrarà un plat. Aquell és pesetero, eh? Hòstia, la Virgen del Puño. Oh! Que engordi tu, pa. Que sí, dona, que sí. És que resulta que ara estic a la reunió. A veure si ja tanquem el tracte amb el japonès. Què vols? Que deixo de treballar i visc a l'aire? Oye, també un missatge, senyor Sopar. Sí. Que comence. Adéu, adéu, adéu. Hola, guapo. Hola. Aquí parlava. Amb la mama. Què tal? Com anava l'enterra? Doncs com tots els enterros. Com és que no has vingut? Ara li comentava que tenim molta feina a l'empresa i no he acabat fins ara. Ai. I és que quan estic cansat m'agrada descansar. Pare! Avui no estic per històries, eh? Bueno, no t'he dit res que no ho puc fer, ja ho faré tot jo. Que no, pesat! Mira, acabo de passar per un mal moment i tu l'únic que penses és en... Ets un brut, home! Ja veig que no hi ha res a fer. Això és raro. Ui, que tard que fa bé. He de marxar ara mateix. Havies de marxar? Vaja, quina llàstima! Jo que pensava que estaria per dos al sofà mirant la pel·lícula. És el millor que hi ha. Però he de marxar. I per tant, Que si marxar. se m'haurà de jo! Ja estic dins els collons, eh? Jo me'n vaig a dormir, si vols marxar ja ho saps! Que no, que No, no, no! Aproveiteu perquè no acabarà de Vai, va. Aquí. Planta. Ei, fes-me sopar, que vinc. Diria que és un germà. El seu pare era... Ai, sí. Estic destrossat. Estic insuperable. Ai, ja està la coronita de l'Antoni. Home, no hi ha un que de res a la vida ho he utilitzat tota. Ai, quina pena. Ai. Què farem ara? Passa, passa, que la porta és oberta. Què monta aquí? Què passa aquí? Què s'ha anat a penjar? Que penja jo? Jo està aquí que el coro. Home, Si el pitjor s'ho queda. què vol dir amb tanta insistència? A veure, Tenia a veure com portava el bracet, però veig que no massa bé. I la Glòria, que no hi és? la Glòria... Ui, la Glòria. La Glòria ha marxat. M'ha deixat just quan li demanava per casar-lo. La vol guarda. Oh, Què m'estàs contant? doncs res, que l'altre dia li vaig demanar per casar-nos i em va dir que no fèiem bé, que allò no podia ser, que engordi tu pare. Si no, allò no havia d'esta manera. M'ha acabat tallant, m'ha acabat deixant. A veure. L'important és que vindrà la boda i allí parlareu i aquestes coses, home, tranquil. No, Sí. no, Sí. no crec que vingui la boda. O què? Que no crec que vingui la boda, que ha marxat al poble de sa mare, a Manacor. Estàs dient que la dama d'honor de la meva esposa no vindrà i que a més sobrenota? Sí. No, no. Sí, era així, eh? Així, eh? No
saps els dies de la boda, quin ritme te m'agafo. Mira com ric, me parto la mare de la papa. No, ella, tu tens la culpa, cabró. No et podies esperar, no, que s'acabés la boda. No, mira, escolta, aquí, si és pel plat que sobre, ja el pagaré jo. No t'afixis per això. I el discurs de la Sofia també el pagaràs tu? Pots saber que no tindrà la meva d'honor, també el pagaràs tu? No. Escolta, clar, que li diu a la Clàudia, sí, home, com? Això no va quedar en família sempre, que els amics venen i van. Com? Escolta, qui millor que el Nando de portar a la Clàudia de dama d'honor a la teva boda? I tant! Quan falten 2 dies per la boda? No ves? Diu, va, comença a resar perquè com digo que no. Sí, apa forma. Hola, què tal? No, res sense cap importància. Que et volia comentar que potser a ta cosina la Clàudia li faria més il·lusió ser la teva dama d'honor. Ja ho sé, que falten 2 dies per la boda, però que no volies aventures. Va, que jo t'estimo molt. Truca-li, va. Va, que t'estimo. Va, visita. Vinga, va. Ei, s'ha acabat la bateria. Déu. Què t'ha dit? Què? Com? Mira, Què? has tingut sort, Però una altra vegada, va, vés a fer el verset, que et convé. I demà puntual a les 9 a casa, A les 9. Puntual. Ningú no viu, No sé, no pasa muy bien. Captins, que no passa la fred. Bonis! Bon dia, rei, com anava la feina? Una mica cansat, però bé. Ai, Arribar a cases. Factura. ¿Cómo es esto? Factura. Factura. Guaita tu! Una felicitació aquí al Can Rabo. ah, pues ja toca, perquè només fa que arribar un minut. Ja ho és. Ah, no, veu. Ah. No! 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 Què passa? Què no n'estàs aquí? Què passi? Invitació de boda! Oh, no, a para! No. No ens sortirem! Hola, no, hola! Què diu? Què diu? Espera que jo me primer, no vas a venir, Què diu? Calla! Merda. És de la Rosa de la Colla. No ens podem escapar. La pou, Sí. Una cosa, no podem estar. Què dius? Parleu que no ens tenen jo ja, Si diem que no hemos arribat. Com vols que diguem que no ens ha arribat si no porta ese lloruc? Me l'ha portat expressament. Oh, ja està, mira, ho sé. Puc portar el vestit de boda de l'any passat dels amics de la No feina. pots, que la màquina em xerra tot. Com una màquina. Aquí l'utilitzem que no podem més préstamos, No. El vestit aquell, que igual la màquina no ve, que em sembla que estan picats per no sé què. I fem un regal qualsevol. Imagina't que fos el dama d'honor. Però sí que tindríem un problema. Oh! Què diu? Com estàs? Bé, i tu? Mira aquí. Te volia dir si volies ser la meva dama d'honor. Sí. No, dona, no. Que segur que tens alguna que li fa més gràcia i que voldria ser. No, perquè sigues tu, ets la persona que més confio. Però si és demà. ¿Por qué te dices de más, Què diu? Primer que callo. I segon que diu que sigui la seva dama d'honor. No. Pensa, carinyo, que sigo com sigo, tirarem
no sigui pas qui va comprar jo. Total, la tele tampoc no la mirem mai, i que també no la podríem vendre, no? I la PlayStation 3 només la tenim per euros, No fotéssim, no fotéssim. He vingut con l'altra penya, un sigut, per diari, però la PlayStation a casa, Ah, sí? I si venem la tele, on te la trobaràs la PlayStation 3, Ruc? També és veritat. Pensa que portem un nou bo d'esqual que va dar. El pas que anem, no mos podrem casar mai, Mos agafaran. Què vol dir que ens casarem algun dia? Algun dia, Aquí no tenim una data. És veritat, això. El Robert, a ben sol. Què dius ara? Que no ho sap. No. No ho sap. No, dis-me. Oh, Però xara ja. no ho sap. Pues no, tu em sembla que no ho expliques. Avui l'Ina hem anat per els casats. I què? ¿Qué? Ahora vas, ya di, que engorde tu padre. Ai, sonia, Un Ai, sonia, un xics. Ai, fes una merda. O sigui, ai, hem de portar junts fa 3 o 4 anys, ja? Igual, engorde tu padre. Si has vist? Diu que no venia a la boda. Espera, que no ve a la boda? Hombre, Robert, sola a la boda. Se llama la Pècora? Desde luego. ¡Y pute! No, jo vull dir a Sofia. Sofía pute, Que aquella llamballada de l'Odonós va i em truca i me diu a veure si ho vull ser jo. O sí que ho és de puta, sí. Això és que et recordaràs. Oh. Estic papetar. Avui no caldrà sopar. Tampoc podem. També és veritat. Me van mal els peus. Qui puguis anar amb les sabatilles de casa, No, aquí diuen que caminar allarga la vida, Ah, sí? Pues si això fos veritat, els carters serien immortals. Rup! També és veritat. Per cert, ja has agafat alguna cosa? Vai, no, mira, Veus? És per aquestes coses que t'estimo tant. A més, que de pobre i no s'ho pot ser a vegada. Però us dic que estem tan malament, però vam una boda, Mira, mossèn. Oh, Porta la sotana plena, puta. bo, Si mossèn ho fa, nosaltres també. desde luego. Mossèn. Ves, ara, que et va? Vaig a fotre molt bé. T'agafaré pel gos. Si no en teniu de gos. Sí, que en tenim de gos. I menja com un condenat. I veu, Que gos com el cuideu, que li fa veure cabra, És pedigrí. No és del pelegrí, que és meu. Bona gràcia, Busqué. Chico, chico! Que no veniu a ballar o què? Ara que fan el vals dels nòvios.
que ets de Gòbia. Aprofita-la, tu. No ets de Gòbia, no et preocupes, que jo te'n buscaré una, la millor de tota la sala. A veure, què m'has dit? La taula 5 o la 6? A veure, calma, quina era 6? La del fons, la que dona al costat de la finestra que dona al jardí. No, aquella és la 7, no? Quin desastre. Això va fatal, Encara s'han de per les postres, ja n'hi ha gent de base. Vinga, ves tu cap allà amb el torneo. Però si no sé el que són les religions públiques. Doncs vas amb ell, no te preguntes què tal tot. Si es fa falta alguna cosa i tal. Va, ven, que jo m'invento coses tan Que fa falta alguna coseta més? Home, però vostè... Gràcies. Vinga. Diu, un home més. Vols tallar? Mira, primer passarem per la mitja taula, després passarem per l'altra i anirem a descarregar el cotxe, vale? Home, carinyoli! Tio, aquesta bona dona per tu. Sí, home, si tienes que jugar al joc de conèixer a l'Edu. Mira, tan de pressa. Coneixes a l'Edu? O no? Hola, com es diu? Bé, i tu? Jo, Edu, què treballes? Que si treballo la fenyada que tinc i no sé com se fa. Mira, deixa el meu telèfon i el trucaré algun dia i parlem amb més calma. Millor que això el mail o el Facebook. Mail, Facebook... Què inventes? Si tens mail o Facebook, per xatejar algun dia. Mira, xiquet, jo no t'entenc de res. Millor te deixo jo la meva targeta i em trucaràs, que em sembles molt majo. Adéu, Ferrell! Guapo! Què t'ha dit, Què t'ha dit, És un cabró. Anem a prendre l'aire que el whisky t'ha ficat massa. Passa, Ferrell. Fatal, Fatal. Mira, a la taula de la Ramona, de la Paula del Gall, encara van pels postres. N'hi ha que van pels cubates i d'altres que van per el sopor. Fatal. És poc. Fatal. És poc. A mi m'han portat l'aperitiu. Fred, em porten un ternasco. Fred, em porten un lenguado. Fred, em porten un gelat de vainilla. Fred. Bulli! Ja me n'he de les coses. I mira la nòvia. Oh! Mals ulls! Mira, i lo pitjor de tot és que és una cosina, És que, vamos, Això que... segura que ja m'ha tractat, Ja me n'he de les quatre, Què tal, parella? Bé. Què tal la taula? Què tal la boda? Oh, meravellós! Sublim! Perfecte, Perfecte, tot perfecte. I Ja ho ha de fer això ja ho ha de fer.
Me'n va buscar aigua. Vols alguna cosa? Sí, porta'm una popa de cabra. Què diu? Vull dir, una popa de cabra. Espavila. Espera, popa de cabra. Vale, ara... Sol. Amb una boda i jo sol. A la boda del meu millor amic i jo sol. Tots ballaran en parella, vinga, bailoteos, copón. I jo sol. Amb fotos en parella. Tots en fotos. I jo? No, la tia de Pilar. Una cosa que havia d'anar amb algú. Mira, ja he començat a canviar una mica l'assumpte i canviar el xip i començar a oblidar la glòria i començar una vida nova. No sé, si algú des d'allà dalt, si algun cim, si em poguessin donar un petit senyal, un algo... Quin desastre! Què et passa? Que no se pareixes. Ja no sé ni què he menjat sopa ni qui no. No, doncs jo, si serveix de consol, m'he menjat una espècie de sopa de vainilla calenta que no sé Perceptible. I tu què hi fas? Doncs ves, he vingut sol, he dinat sol i m'he empetat sol. El més ressaca que la portes acompanyada. Clara. No, de whisky. Clara. No, la ressaca la porto de whisky. Clara. Ah! Robert, sí, fan de whisky. Què és aquesta olor? És de dona. Ah, no pateixos. Això és un perfum de la meva tieta Pilar. I ella, com que està en modosita, pues em fiqui. Com que no li per a cap punt, pues me'n fiquen més allò que em feia. Però bueno, no crec que no m'ho dic. Bé, quin teu cantó? Sí, no vull que em passe. Ai, sí, és un xic coneguet d'abans. Sí. I bueno, no sé. Paco, el dia una frenada que pots cagar i tu què? Sujeto! Perdó, jo me n'he d'anar. No passa res, jo t'esperaré aquí tota la nit. Ja tornaré després, Sí, ves, jo Vinga, t'espero. adéu. Però què fots aquí? Què? Aquí, prenent la Donem cap a discoteca. No, jo quedaré una tercera aquí. No, que no deixeu-me que t'espero. Tranquils, que no és per fer-nos parlar de la neuròtica de la Glòria. Que engordi tu padre. A mi no t'engorre. Que engordi tu padre. Però així, tu, quin mort que tenia que engordi tu padre. Uns cabrons, això és un amic? Va. Això, que, mira, vindré per demanar-vos un favor. Que engordi tu padre. Com puta loca. M'agrada, vaig passar aquí. Que engordi tu padre. Mira, una cosa, un favor. L'altre dia vam anar al Rampades i vaig conèixer una mare. Que puta vols, mami? Ajuda! Trem les popes al cactus! Que a mi no m'hi sent pagar una cosa, carne. Mira, us demano, sisplau, a veure si podem tornar al Rampades i per almenys demanar el telèfon a aquella xiqueta. No te veuràs, jo passo, porto la ressaca... Jo això ho hauria de consultar. Consulta, fill, consulta. Que em deixes el mòbil? T'han tallat a casa? T'han tallat el tren. No, res, home. Carinyo! Escolta, que tornem de boda. No, és una boda, clar. Que agafa què, Així
tranquil·la que prenem la nevera. Sí, no et preocupes. Vale. Vés si... m'ha penjat. Bueno, què, vens o no vens? Sí, jo sí que vinc, jo sí. Vist quin detall. Home, xorra mi. Como lo mío, collons. No ho sé, no passa una cosa. No fallar. Si vaig de bodes un altre cop i al mateix lloc, podré veure la bé. Igual alguna està tan estressada i puc xerrar amb ella. I si puc xerrar amb ella, pot ser que me la lligue. I si me la lligo, me la podré tirar. Així em podré estrenar. Perfecte. Jo també vinc, Vale, sí m'agrada. Ara l'hem de falta tocar aquí, mi dic. Mira. Tu que vols tocar, Ei, home, què passa, Quim? Què diu? Escolta, mira, que si vols tornar a vindre de bodes. A quina boda? No, l'Edu, l'Ando i jo tornem de bodes, si vols vindre. Ui, no ho sé, espera, un moment, espera. Que no, tampoc sabem cuinar? Déu, quin desastre. Què dius? No res, que quan marxeu de viatge? Mira, ara farem les maletes i anirem cap a Mallorca esta tarda, Sí. Ah, allí està bé, fa bon sol. Bueno, escolta, no res, que vale, que vagi bé, cuideu-se. Vale, adéu. A veure si em prepares més bon menjar, tu. Adéu, quin desastre. No tinc temps de bé, que marxa a casa. Bueno, Per què? Saps el que podríem fer? Què? M'acaba una idea brillant. Vinga. Anem a missa, I si mos tindrem vistos al banquet, colarem... Clar, i allí al restaurant hauran dit que mos han vist a missa i passarem desapercebuts. És el mateix que he dit jo amb unes altres paraules. I els novios què? Segur que se'n donen compte. Que no fan viatge de la boda. Un dia van amunt i avall, tot el dia no se'n compte res, No, home. no donis compte de res. Dic, anem. Va, aneu baixant i després busqueu un moment, Vale. Jo diria que és una terra. Aquí no està ningú, Som molts. No preguntos. M'està agafant com aquí t'ha agafat. ¡Oh! ¡Mira María! ¡Que ya han llegado! ¿Vas a venir vos pasar? ¡Ay, qué bien que habéis llegado, ¿Y quién de vosotros es el rural? Mira, mi hermano siempre quiso que el día de su entierro hicieras un discurso de cómo fue su vida. Pero es que el hombre era tan agarrado que llegué a pensar que no había contratado a nadie. Y míratelos, Juan, que han llegado. Míratelos. Venga, Zagal, empieza, que esto de la misa cansa. Déu s'emporta sempre els més bons. Caray, los debía pagar bien, porque el condenado era malo, malo como el cebo de rata. Era malo. En polvo venimos y en polvo nos convertiremos. Mira, nen, això és millor del que em pensáis. Ja se sap que en aquesta vida no som res. Un dia hi som i l'altre ja no. És llei de vida. Caray, miserias lo que somos, que no somos nada. Ay, míratelos, Juan, qué profesionales, lloran y todo, Don Ramón se habrá gastado todas las perras con estos tres. Segurament que va ser el vici i te va matar.
una persona viva la que s'ha mort. Normal. I per acabar, volia dir... Animàtic, hola, La vida l'hem d'aprofitar quan la tenim, perquè res ens pot marxar. Gastem mil coses avui i viu intensament, que només són 4 dies i ja en portem 2. Mira, Juan, yo voy a hablar con el cura y tú acabas de hacer el trato con ellos, ¿vale? Ve tirando. Vale, Escucha, Zaga. Escucha, Zaga. Toma que te lo has ganado. Y gracias por no comentar nada de eso, de las escapadicas al jardín de Eva, ya me entiendes. Anda, que te lo has ganado. Encara que t'hi guanyant, tu. Hòstia, tu 100 euros, que me'ls haguéssim pogut donar jo. Fes-te passar per Durant. Dieu, això sí que és veritat. Aquí no podem arriscar més a la missa. A part és un pal a cantar la boca. Hòstia, El però... millor és anar directament al restaurant. Claro. Segur que no em pots canviar la feina? Això de donar de menjar se'm donarà millor jo, que no vols que ho fer al març? No podem. Si no notari veu que no fem la filla de testament, és deixar sense un duro i al carrer. Amb més veritat. Hosti, pues aquesta feina és molt dura, Ahir vam estar fins a les tantes fregant-ho tot. Total, avui em vindran uns altres i tornaran a mierda tot. Bueno, pensa almenys que durant la setmana tenim festa. Tu potser sí, però jo tinc una altra feina. A més, que vull quedar amb en Toni. Ai, el Toni, què tal amb el Toni? Doncs molt bé. Ai, pobret, després de l'enterrament li vaig pegar una bronca, em vaig passar. Digue, va, dona. No, em vull disculpar. Avui quan arribi a casa li faré una sorpreseta. Em sorprendré i ja veuràs tu que bé. L'última vegada que vaig voler sorprendre en algú, al cap de 2 minuts ja ets nòvio. Calla, no ho recordo. No recordo, no. Però és que ho he de fer. Ho he de fer perquè bé. Ahir, quan estava al jardí, vaig conèixer un noi. Noi! El que sofert que vaig veure jo! Sí, I què? doncs molt bé. Estava molt bé allà amb ell. I per un moment no vaig pensar en ningú més, ni vaig pensar en el Toni. Ah, normal. Si no haguessis vingut en aquell precís moment, ens hauríem besat. Segur! Quins ulls, i quin tracte, que olor. Però bueno, només sé que es diu Robert, i qui sap, potser mai més el torno a veure. Ai, el destí. Carai, clar, pues sí que t'ha agafat fort. Bueno, va, avancem-n'hi, que aviat arribaran els primers de la boda i acostumen a ser els més grans. Ai, Vinga, va. sí, i jo he trucat al Toni per quina hora ve avui a casa. Sí. Hola, Toni, com estàs? Hola, bé. Què tal? Bé, mira, millor. Et trucava per saber quina hora vindries avui a casa. No sé, perquè estic a punt d'agafar l'avió destí Ginebra, a veure si ja podem tancar el tracte. No sé per què. Jo que et tenia preparada una sorpreseta. Una sorpresa. Serà el primer que passa quan vinga, tranquil·la. T'he de deixar que ja pujo a l'avió. Adéu. Adéu. Senyora, que no hi ha cap aquí de dolor. S'ha equivocat. Adéu. Qui éreu? No ho sé, el dolor. Puja'm la cremallera, sisplau. Ai, que no t'havia deixat el mòbil. No sé pas, espera. No et fico la mà. Avancem, que arribarem tard a la boda de ta germana. Espera. Va, tira. Vinga, anem tirant. Anem. Au. Que la meva dona mai vol fer tard als llocs. Sembla que som més civilitzats que els d'ahir, Tu no serveixes gaire, que a vegades mos descivilitzaran. Oi, mira, que no és un notari, que hem de llir. Sí que ho és. Per què deu fer aquí? Ara, és bona cara, que Déu que controlamos. Bon dia, senyoretes. Hola. Ahir, com sabeu, us vaig estar mirant per aquí i cal dir que ho vau fer extremadament malament. Molt malament. De fet, ho vau fer fatal. Però bueno, com que el vostre pare va insistir bastant en
aunque us donés un cop de mà, us donaré una segona oportunitat. I me quedaré per aquí per comprovar si la compliu. Si no hi ha res més, bona nit. Que bé, per fi tot està sortint bé, Bé, Qui mirava està? no és l'Otoni, que hem de llir. Antoni, però està de viatge. Sí, de viatge, vineu. La mare que el va. Se n'enterarà! Ara en vas, que no veus que hi ha el notari per aquí. I vam d'hora, per què no ho veus? Que va callar, no vol desgraciat. Només no pot salvar una cosa de la bruta que li fotràs. Lo que? La mort. Desde luego. I això m'ho perd. Que vol una copeta de cava, Ai, doncs sí, xate. Què mos une, Toni? Toni, fill, fas una cara mica que si es mira un fantasma. El fantasma veu cada matí quan es mira al mirall. Ai, però què diu aquesta ara? Toni, digues alguna cosa. No la preguntaré, no l'havia vist mai aquesta. I de què l'hauries de conèixer? Ai, xata, no li facis cas. Això de les aglomeracions mai li han sentat bé. El seu fill és igual, Ah, que també té un fill? Oh, pues claro, un xiquet i dos xiquetes. Mo que fot 4 fills. I si el bebè t'hi puc cuidar jo perquè ell sempre treballa fora. Se t'hauria de caure la cara de vergonya. Xafali faria jo. Home, una mica sí que es passa, però bueno, ves. Bueno, visto lo visto, me voy a ver a ta germana que ara arribi, Adeu, xates. Adeu. Anem! Bé, puc parlar un moment a la Clara. Claro, parla. No t'has dit per res, tu ets un brut que m'has enganyat i punto. No és el que sembla, que Ah, no. està... No. I què és? Més mentides? Més mentides? Ets un desgraciat. Desgraciat! No. Passem poc, claro. Vaig a buscar la Clara i torno de seguida, Ojo, Què era això? Eso no lo pasó al labio. Sí. ¿Y de la parte de la labia? Sí. ¿Es la de que vino de los costados? Sí. ¿Y qué guapos que son? ¿Y qué has? ¿Qué pugues tindre 30 anys menos, Sí. Bueno, no marxeu gaire lluny, que ara vinc, guapos. Bueno, marxem d'aquí, si no t'embolicarà, A veure, està una mica rara, però és normal, no? Mercè! No, la mare, que allí. Hòstia, i el Borja? No, No ho sé. veus la nòvia, Merda, és l'Anna. Quina Anna? Estem a la boda de l'Anna. Quina Anna? Ets el Robert, no t'he de la memòria. Ai, quin Robert? La xineta que tinc al món. Oh, Oye, ¿y ve Borja? Dios, què feu aquí, Hòstia puta, que si aquell allí és la Robert. Hòstia, no fotis, no
Això ho valgo, Espera't. Vam liada, noi? Però molt. Ja podem buscar el Robert abans que quede, Aquí, això és molt gran, hi ha molta gent. Collons, doncs comença a buscar. Vinga, va, anem. Realment, no sé què us foteixo per ser. Quina ràbia! Ho he pogut ser tan tonta. Em sento enganyada. Massa viatge, massa empresa, clar, no m'estanya. Què? Què? Avui també t'has equivocat amb el vostre. No res, mira, que venia a parlar amb tu, Ai, hola! Mira. No t'havia reconegut. Bueno, Què fas aquí? Te'ls podes metes cap de setmana, eh? No. Mira, que venia a dir-te que... Bueno, Robert! Què fas aquí? Ets el nove de la boda, eh? no, Hòstia, què em fas? Què em dona, Robert? És que sempre em passa jo aquestes coses, no, eh? escolta, que això té una explicació. Una explicació? Sí. Saps quantes vegades me l'ha dit aquesta frase? Quan? 2 vegades! 2 vegades! Què diu el nòvio aquesta? Què vol ser el meu nòvio, tia? Què vol ser el meu nòvio? Sí. Com se diu aquell que naix malament? A veure! Malparit! Malparit, home! L'home de la cabra, com se diu? Cabró! Cabró! Ets un cabró! Amb el temps que està de la mare de tu, i el dia que vires el més feliç de la seva vida, pobre... Bueno, Com te passa? No vull res la pera. Jo no vull res amb tu. He vingut a parlar a la Clara, per demanar el telèfon. Jo ja passo de tu, ja. sí, clar. Ara com que ella no vol resar amb tu, Claro, ara vas amb claro. aquella noia que és el segon plat. A no dèbil i feble que és, pobra. Ai, no, tampoc no soc tan dèbil i feble, eh? Tu, millor que marxis. Au. I tu també ves tirant, ja me n'encarrego jo ben quiet. I no caldrà que vagis més a antidepressistes ni que et prenguis més psicòlegs ni res. Escolta, jo no me prenc antidepressistes ni vaig a cap psicòleg, vale? Mira, millor que marxi que el meu marit m'espera. Sí. I tu? I tu? Molt gran, tu, Malparit, no? Això ho dit elles, Això ho dit elles. Jo... Cabró. Coses que passen. Bu! No, no et veus la cara, no, que la tinc molt guapa. Han de trobar el Robert ràpidament. Pues no, s'armarà la de Sant Quintín aquí, Sí, però això és molt gran, eh? Jo per aquí em sembla que ja he parlat. M'he trobat un altre bol de lavabo. Què dius, la no trobo del lavabo? Hòstia, si em parla de lavabo. Home, però... Què feu aquí? Ei, bé, mira, que estem buscant un amic. A mi, Sí. I per què? És que ahir va conèixer una tal... Hòstia, com se diu, noi? Ja, Clara. Una tal Clara, no la va conèixer prou, ja no l'ha fet tornar a vindre de bodes, per conèixer-la per amb ella. Clara, ma germana. Me cago en Déu, pues penseu que si us ha ratllat no tant com ella jo. Si hem de caure molt bé, Però clar, van marxar tan ràpid que no us van poder veure més. És que va marxar a la discoteca i tu se va fer molt tard. Avui no t'escaparàs pas, Que farem un fredon. És que ara no puc, anar a buscar l'amic. Tu, que te'n deixes un rato? Jo? Pues meu, sí. Pues vinga, ara anem i després a buscar el Clara. Endavant,
nòvia, que després va ser nòvia quan va anar a la Glòria. La que vaig deixar estar quan era la Glòria que tenia jo en la Glòria. Està liant, tio, m'està liant. L'Anna. Però estem a sua voler. Dius ara, ja no dius, malparit, m'han fotut un broncor aquí que flipes. Ves, culpa meu, Per cert, No esteu al loro. que has trobat a la Clara, Sí, i s'ha pensat que era el nòvio de la boda. Igual que no et passo tu, que si engordi tu padre. No m'hi facis pensar, al sofà de casa. Tot te passo tu, Que engordi tu padre! Amb la maleta feta va marxar. Se'm va mostrar el penjador que em va regalar mon pare. Al local, que engordi tu padre! Que el penjador va per allà. És que és de Badajoz. Ja ho tenen. Claro. Mira, nena, has fet molt mala idea de vindre aquí. Ja ho sé. És que les coses bé i ràpid no es poden fer. Anem a buscar l'Edu. Anem, marxem d'aquí, anem a buscar l'Edu i marxem. Com si trobem a la Clara. És que em sap greu tallar-lo, aquí de fotre que le gana, L'Edu n'hi passava moltes de gana. Home, pues no m'hi he tret res allí. Sí, és vers encara. No has sentit que dic? Trepa que li fa la mà. Trepa que li fa la mà. Ai, em fan això. Què fas aquí sola? Ja ho sé el que t'ha passat. Vols dir qui veuràs? I qui és? Que és un amic del Robert, que m'ha explicat una cosa. Explica-li. Explica-li. El Robert va estar toda la nit parlant de tu, que has vist un amor a primera vista, però no puc parlar amb tu, i t'he convençut que vingués a tornar a veure. I no és el marit de la casada, Ha! Pues està més solter que el papa. M'ho diu en sèrio? És en sèrio que un gat cagant. El toca, buscar-lo. Per fi et trobo. Mira, tot té una explicació. No cal que m'expliqui res, guapo, que ara no m'agradaria tot la vea. Oh, que bé, perquè no sabia per on començar, Cuidado, un cafè. Ai, un cafè. I si anem a fer, també m'agradarà.